grup municipal jurídicament és un grup municipal d'Esquerra. Jo era afiliat a Solidaritat Catalana, fa temps que em vaig donar de baixa per diferències amb les fórmules d'actuar d'aquest grup, i en aquests moments ja sóc afiliat a Esquerra Republicana. L'interès de l'Ajuntament d'Argentona ha coincidit amb el de la Fundació, de manera que nosaltres volíem continuar amb la biblioteca i hem arribat a un acord. Hi haurà biblioteca i serà pública. Esperem disposar en poc temps és del solar. Tota l'operació es basa en valoracions tècniques que en aquest cas, al ser una permuta, també les ha d'aprovar la Generalitat. Per tant, nosaltres amb això sí que actuem amb màxima transparència. Que sigui aquest espai el que funcioni com a prova pilot per veure si això pot funcionar. En el ple hi havia diversos comerciants i esperava que prenguessin la paraula al final del ple per donar suport en el govern, perquè d'altres grups va venir una crítica ferotge sobre aquest tema i en canvi no ho van fer. Tant, jo sí, una cosa que sí que demanaré és que si el govern tira endavant aquest pas sigui amb el suport explícit dels comerciants. Bé, jo crec que aquí hi ha una utilització política d'una cosa que és molt complexa i molt important pel poble i que se'n vol fer política fàcil. Fer un referèndum preguntant a la gent si vol pagar o no vol pagar, jo crec que no cal fer-lo. Tots sabem quina és la resposta. No? Podem dir que, per exemple, l'IBI es congela. És l'impost principal que té l'Ajuntament d'Argentona. Si ho comparéssim amb l'IVA o amb l'IRPF, l'IBI és realment anecdòtic. El que passa és que el paguem de cop i ens fa més mal. Però ja podem dir que aquest any el congelem.